Ramon Arribas, tinent d'alcalde de Benestar Social i portaveu del grup municipal d'Esquerra Republicana, ha estat nomenat nou director del Consell Assessor pel Desenvolupament Sostenible de Catalunya. Aquest òrgan depèn de la vicepresidència de la Generalitat que ostenta actualment Josep Lluís Carod Rovira. Amb la seva marxa, el govern de la Generalitat, Arribas deixa els seus càrrecs de tinent d'alcalde de Benestar Social, regidor de Salut i portaveu d'Esquerra en mans de Màrius Massaller, que també continuarà com a regidor de Cooperació i Solidaritat. Arribas no abandonarà, però, el seu càrrec de regidor de Medi Ambient i Sostenibilitat i el compatibilitzarà amb la seva nova tasca al govern català fins a les eleccions municipals del 27 de maig. En el seu comiat, Ramon Arribas s'ha mostrat satisfet amb la nova oportunitat que se li ha ofert i ha volgut agrair tant als ciutadans de Terrassa com als companys del seu partit el recolzament que sempre ha rebut per part d'ells. Jo hi ha una mica de recança de marxar, però jo estic content. Recança en el sentit que aquesta és una ciutat que us deia que me l'estimo molt i m'estimo la gent d'aquesta ciutat i jo sempre m'he trobat molt còmode. Però bueno, jo que penso que en política un ha de saber interpretar els signes i aquesta des d'un punt de vista objectiu, doncs algú em diu, home, hauries d'estar contentíssim, no? Si estic molt content, hi ha un punt que bueno, jo m'he trobat a gust a la ciutat i em trobo molt a gust amb l'equip de treball. Pel que fa al nou cap de llista d'Esquerra Republicana a Terrassa, el comitè executiu ha decidit per unanimitat presentar Isaac Albert, actual president de la secció local d'Esquerra. El nou candidat serà elegit oficialment en una assemblea que se celebrarà el proper 18 de gener. Sí.